portaveu de la CUP Nacional. Algú té una mà de sobre? Jo. Perdona, que l'agafo jo. No cal. Esteu bé? No. M'espero. Quan me digueu. Sí? No, un moment. A ver. Una mica. Podem obrir una miqueta més, sisplau, companys, que no arribem. Igual que abans. Per vosaltres. Vinga. Tirem tots un pas enrere, eh? Un pas enrere. Que tiri. Vinga, va. No hi farem, no. Nosaltres podríem, però. Ja? Sí. Cap Jordi. Bé, doncs, és evident que estem davant una onada repressiva que és pròpia d'una dictadura. Ara mateix tenim prop de 1.000 persones que estan sent investigades entre processos judicials i processos oberts per la Fiscalia. I tenim doncs, les persones que estan injustament empresonades, que són la punta més visible d'aquest gran iceberg, però també tenim doncs, a totes les alcaldies, a tots els regidors i regidores que estan sent també investigats i investigades, tenim la comunitat docent també perseguida, bombers, veïns i veïnes, en definitiva, com dèiem, 1.000 persones en total entre els casos del Suprem, del CDR i de les alcaldies i de tots els municipis. Una onada repressiva que només respon a un intent de criminalització de l'independentisme, que recordem no té absolutament res de supremacista ni d'etnicista, aquest procés d'independència en aquest tros dels països catalans, que és un procés per guanyar llibertat, per guanyar drets i per guanyar en qualitat de vida, en definitiva. I doncs el que veiem és que per intentar criminalitzar-nos el que s'està fent és doncs, tirar de muntatges policials, muntatges judicials i en aquest cas la perversió del concepte de delicte d'odi, que precisament era un concepte doncs, que es va crear per protegir les minories dels abusos de qui ostenta el poder i fins i tot per protegir les minories de l'Estat, que en aquest cas doncs, hauria de ser delicte d'odi tot allò que està fent l'Estat per colpejar el que és la gent independentista i no al revés com estem veient. En el cas de la Mariona, tal com van fer la Marta Llorenç i l'Oriol Siurana, doncs ella s'ha acollit el seu dret de no col·laborar amb la justícia espanyola i, insistim, és un dret, només faltaria, i en aquest cas, doncs, quan decidim no col·laborar, això és una decisió compartida no només per diferents membres de la CUP, sinó de l'esquerra independentista, quan decidim no col·laborar amb aquesta teòrica justícia espanyola, doncs ho fem bàsicament perquè a l'estat espanyol la separació de poders brilla per la seva absència i la justícia està clarament polititzada i instrumentalitzada en aquesta línia de perseguir una ideologia, en aquest cas l'independentista. Tant de bo la Fiscalia i els cossos policials espanyols posessin només la meitat d'esforç per perseguir la corrupció del que estem veient que s'esforça per perseguir l'independentisme, perquè precisament en aquesta ciutat hi ha un dels casos de corrupció més greus en matèria de sanitat que hem vist a Catalunya, que és el cas Innova i que està totalment aturat. I no només és aquest cas, sinó que a la CUP tenim molts casos ara mateix que estan aturats, casos de corrupció, perquè la Fiscalia i la policia espanyola bàsicament està dirigint tots els esforços en perseguir l'independentisme. Per acabar, sabeu que avui tenim un Consell Polític extraordinari per decidir doncs, si modifiquem els nostres vots en relació a la investidura que se'ns ha proposat. Jo no puc avançar què decidirà la nostra militància, doncs perquè ara mateix doncs, les diferents assemblees locals estan fent mans i mànigues per traslladar les seves posicions, les seves postures a les assemblees territorials, que al seu torn la traslladaran al Consell Polític al migdia, però el que sí que està clar és que si hem decidit convocar aquest Consell Polític Extraordinari és perquè un cop més doncs, veiem una situació de repressió, que és la que veurem demà i que potser doncs, acaba amb més persones injustament empresonades, i només recordar una cosa, una frase que va dir Rosa Parks,
quan més ho veiem, pitjor ens tractava. I en aquest sentit, que ningú pensi que és possible tornar enrere. No és possible tornar enrere perquè l'Estat no ens ho permetrà. Anem cap a una recentralització, cap a una agudització del control i de la repressió fent el que fem. Per tant, si volem acabar amb la repressió, si volem treure aquelles persones que estan sent hostatges de l'Estat a les presons, si volem alliberar els presos polítics, o fem república, construïm una república, o deixem les presons petites. Avui, en Consell Polític Extraordinari, però està clar que si estiguéssim parlant de Carles Puigdemont, ja teníem els nostres 4 vots garantits com vam fer. En castellà? Sí. Estamos ante una represiva sin precedentes, propia de una dictadura que responde al intento de criminalización del independentismo. Estamos viendo montajes policiales, montajes judiciales, y en el caso de Mariona Cuadrada, donde vemos cómo se pervierte el concepto de delito de odio, que era algo que se había creado para proteger a las minorías de los abusos de poder, y que en este caso se aplica contra precisamente quien está en la situación de no sentar el poder. Mariona, igual que hicieron Marta Llorens y Oriol Sagrada, se ha acogido a su derecho de no colaborar con la justicia, por eso no compareció a declarar. Y si desde la CUP y desde la izquierda independentista, son muchas las ocasiones en las que decidimos no comparecer, es porque creemos que en el Estado español la separación de poderes brilla por su ausencia. Creemos que tenemos una justicia tremendamente politizada e instrumentalizada, y ojalá los cuerpos policiales españoles y la Fiscalía Española pusiesen por lo menos la mitad del esfuerzo que pone en perseguir el independentismo, pues en perseguir la corrupción, porque precisamente aquí en Reus tenemos uno de los casos de corrupción que más notoriedad ha tenido, porque estaba relacionado con la sanidad pública catalana precisamente, y es un caso que está totalmente parado, como muchos otros que tenemos en los tribunales, casos de corrupción que hemos denunciado a la CUP y que están parados, pues, porque la Fiscalía está entretenida persiguiendo el independentismo. Nosotros hoy vamos a decidir en Consell Polític Extraordinario cuál va a ser la postura de la CUP respecto a la última propuesta de investidura. Hemos decidido convocar a nuestra militancia porque entendemos que la situación que se va a vivir mañana, pues bueno, que nuestra militancia opine sobre si es una buena estrategia o no investir a Turull. Y en cualquier caso, nosotros lo que tenemos claro es que si se nos hubiese facilitado un plan de gobierno claramente de ruptura con el Estado español, la línea que llevábamos el 1 de octubre, y por lo tanto que claramente apostase por seguir construyendo la República, o bien se nos hubiese propuesto Carles Puigdemont, como se hizo en enero, nosotros lo tendríamos claro y apoyaríamos o bien a Carles Puigdemont o bien a la persona que se nos hubiese propuesto, pero con un plan de gobierno en clave republicana. En este caso no es ninguna de las dos opciones, por lo tanto será nuestra militancia quien lo decida. Y solo recordar que, como dijo Rosa Parks, cuanto más obedecemos, peor nos tratan, que la mejor manera de sacar a la gente que tenemos en la cárcel injustamente encarcelada, pues es construir república o dejar las cárceles públicas. Turull es un político de la vieja política, ¿esto puede influir en estos votos de la CUP? Pues ya veremos qué es lo que decide nuestra militancia. Vale, muchas gracias. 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 Gracias